Aquestes paraules que acabem de sentir traspassen èpoques. I jo no vull estendre'm gaire perquè el temps avui mos serà curt i tenim eminents autoritats en diferents matèries que convé que comencem a posar-nos en matèria. Així donarem pas a la primera ponència. El professor Albert Pont, president del Cercle Català de Negocis, especialista en dret internacional i relacions internacionals, professor de Relacions Internacionals en el màster de Diplomàcia i Acció Exterior Diplocat, llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat Autònoma de Barcelona, executiu MBA per la Universitat Ramon Llull i autor de llibres com Delenda et Hispània i Addendum. Moltíssimes gràcies, senyor president, honorable consellera. Gràcies, Bartomeu, per la presentació i a tots els presents. Voldria començar advertint que qualsevol semblança del que pugui dir del Principat de Catalunya amb qualsevol altre territori és pura coincidència. Ho dic perquè, clar, que ningú faci males interpretacions. Sovint se'ns pregunta quin dret té el Principat de Catalunya per devenir un estat independent, si és només una qüestió econòmica, si és només una qüestió identitària, política. Bé, tot això són efectivament arguments en favor de la independència de Catalunya, del procés sobiranista que actualment estem visquent. Però més enllà d'això hi ha una component històrica, hi ha un fonament de dret internacional que legitima, si més no encara més, aquest procés. Sovint se'ns pregunta com és que Catalunya vol esdevenir un estat independent si mai ha estat un regne, si mai ha estat un estat. Dius, bé, comencem malament, doncs, perquè no necessàriament el fet de no haver estat regne implica no haver estat estat. El primer que ens hem de preguntar és si Catalunya, quina legitimitat té Catalunya per devenir estat independent. Catalunya, al llarg de la seva història, ha gaudit de totes les manifestacions de la subjectivitat internacional que avui s'atribueixen als estats independents. Catalunya tenia la capacitat de governar-se a si mateixa i de relacionar-se amb altres entitats polítiques en ple d'igualtat, regulades aquestes relacions pel dret internacional. Catalunya gaudia del que anomenem el ius legationis, que és la capacitat d'enviar funcionaris, ambaixadors, dotats d'un rang específic i d'un règim de privilegis i d'immunitats específics comuns a tots els altres estats independents. Catalunya, i de fet aquesta manifestació de la sobirania la va mantenir ben bé fins al segle XVIII, es va suprimir a través dels decrets de nova planta i de la seva annexió a la corona de Castella. Catalunya també gaudia del ius contraendi, que és la capacitat de celebrar tractats internacionals, tractats amb altres estats, igualment independents, a través d'un reconeixement mutu, regits pel dret internacional públic. Per tant, no era una entitat privada. I, de fet, efectivament, fins al 1713 aproximadament, amb els tractats d'Utrecht i Ramstad, hi van enviar funcionaris dotats d'aquesta dignitat, de diplomàtic. Catalunya també gaudia del ius communicandi, que era aquesta relació sense mantenir relacions diplomàtiques permanents. I fins i tot tenia responsabilitat internacional que es podia exercir de forma passiva o activa, és a dir, que davant de la signatura d'un tractat internacional, quan l'altra part incomplia, Catalunya podia reclamar, en base al dret internacional, aquest incompliment, per aquest incompliment. Més enllà d'això, Catalunya, com totes les potències de l'època, tenia la capacitat de fer la guerra i fer la pau, competència exclusiva dels estats independents, no de les entitats privades o de qualsevol altra índole. I més enllà d'això, i voldria recalcar, aprofitant que estem a l'illa de Mallorca, Catalunya també tenia la capacitat de participar
en la codificació, no la codificació perquè en aquell moment no n'hi havia, però sí en el desenvolupament progressiu del dret internacional. I concretament va destacar precisament en 2 àmbits. Un d'ells va ser concretament el dret consular, va ser la nostra corona la que va establir per primera vegada la institució consular, establint més de 150 consulats arreu del Mediterrani i a d'altres regions d'Europa, i sobretot el desenvolupament del dret que regulava la institució consular, bàsicament per impedir que els comerciants que anaven a l'estranger s'haguessin de sotmetre a l'ordenament jurídic d'altres estats. I finalment, Catalunya, bé, de fet l'exemple bàsic és el llibre de consulat del Marc, que és la compilació de normes que ja venien d'antic, diguéssim. Per tant, totes aquestes manifestacions de la subjectivitat internacional són les que avui s'atribueixen als estats independents. Tant és que fos regne o que fos principat o que fos qualsevol altra cosa. Això és una qüestió d'àmbit intern. Avui dia, moltes vegades els historiadors ens diuen que Catalunya era un comtat del regne d'Aragó, perquè ser regne és més important que ser comtat. Dius, bueno, esclar, però el Gran Ducat de Luxemburg, la República de França, el Regne Unit, què és més important? Cap d'ells. Tots tenen la mateixa importància des d'un punt de vista jurídic. Hi ha el principi d'igualtat entre els estats recollit a l'article 2 de la Carta de les Nacions Unides, que és un principi que ja ve d'antic. El fet que una entitat sobirana fos regne o fos principat o fos república era una qüestió d'ordenament intern, era una qüestió de com ens governem internament, però no implicava sotmetiment a una potència estrangera. I fins i tot Catalunya gaudia de la seva pròpia, diguem-ne, nacionalitat, si l'extrapolem a l'època actual. De fet, fins al 1716, al Principat i fora del Principat, el que era la Catalunya històrica, encara hi havia els règims d'estrangeria, que malgrat que compartíem un rei amb altres regnes, amb altres entitats de la península ibèrica, els règims d'estrangeria impedien que els súbdits de la nostra corona poguessin desenvolupar oficis o càrrecs públics amb una altra corona i a l'inrevés. El que van fer els decrets de nova planta van ser, bàsicament, suprimir la nostra sobirania, suprimir aquests règims d'estrangeria, però ho va fer només respecte als castellans, respecte al territori i les institucions de Catalunya, però no a l'inrevés. I actualment, fins i tot a la consciència política espanyola, perviuen aquests règims d'estrangeria, malgrat no estan reconeguts en l'ordenament constitucional espanyol. Quan avui dia analitzem, per exemple, el pes dels funcionaris catalans que ocupen alts càrrecs a l'administració de l'Estat, ens adonem que només un 0,8% dels ambaixadors, dels diplomàtics amb rang d'ambaixadors que té l'estat espanyol, tenen origen català. Per tant, sembla com si, i quan analitzem el Consell de Ministres, els càrrecs de designació política, ens adonem que aproximadament són un 4%. És com si hi hagués una quota i d'aquí no poguéssim passar. Bé, doncs, des d'un punt de vista històric, nosaltres considerem que l'annexió de Catalunya a la corona de Castella va ser un acte il·lícit perquè es va fonamentar en una guerra d'agressió, es va fonamentar perquè, a més, violava el principi d'igualtat entre els estats i, a més, no comptava amb la quiescència de l'entitat, en aquest cas, que ens ocupa. Per això, nosaltres considerem que l'actual procés sobiranista català és un error conceptualitzar-ho com si es tractés de la secessió d'una part del territori de l'estat espanyol. Des del nostre punt de vista, s'hauria de contextualitzar com si es tractés de la dissolució de l'estat espanyol i de la seva corona, perquè al cap i a la fi un dels actius principals que té l'estat espanyol és l'aportació històrica, amb títols reials, en símbols, i d'alguna manera tot això s'ha de restituir. No vull dir amb això ni molt menys que hàgim de tornar als nostres orígens en quant a la forma política, ni molt menys. Bàsicament, en l'àmbit internacional, la independència de Catalunya ha de tenir com un primer efecte
la dissolució de l'estat espanyol. Probablement és un procés molt més llarg del que ens pensem, encara no tenim la visió històrica, d'acord? Però és molt possible que després del Principat de Catalunya, després de la Comunitat Autònoma de Catalunya, hi hagi altres territoris que vulguin seguir aquests passos i en acabat ens hàgim de plantejar, els juristes s'hagin de plantejar si el que queda, els territoris espanyols no secessionats, són Espanya i des de quin punt de vista, fins a quin punt poden ser els continuadors i hereus de la personalitat jurídica de l'estat espanyol. Evidentment, la pèrdua d'un 8% del territori espanyol, la pèrdua d'un 16% de la població espanyola, per si mateix no legitima la dissolució de l'estat espanyol. Més enllà d'això, tractem altres qüestions, com és la qüestió de la nacionalitat. En aquests moments hi ha dues doctrines enfrontades. Una d'elles diu que la nacionalitat catalana serà perfectament compatible amb la nacionalitat espanyola. És a dir, tots els ciutadans de Catalunya gaudiran de dues nacionalitats. I hi ha una altra posició que ve a dir, no, mireu, la nacionalitat és el vincle jurídic d'una persona amb un estat i quan un territori s'independitza, una de les conseqüències és que aquest vincle es trenca. Això no vol dir, i neix evidentment un altre vincle, que és el vincle de la persona, de cada una de les persones amb el nou estat. Això no vol dir necessàriament que aquelles persones que vulguin conservar la nacionalitat espanyola no ho puguin fer. Però una cosa és aplicar la doble nacionalitat com a norma directa i una altra cosa és fer-ho com a norma subsidiària. I per què ho diem això? Perquè per tal que Catalunya, al nostre entendre, per tal que Catalunya esdevingui un estat independent i sigui considerat un estat independent, cal necessàriament que tingui nacionals propis. Si no, ens podria passar el mateix que els hi va passar, per exemple, a la Santa Seu o als microestats. Recordareu que als anys 80 hi havia algunes plataformes petrolíferes al Mar del Nord que van quedar abandonades i van ser ocupades per gent de diferents nacionalitats. I van proclamar la República de Sealand. I un es va fer president, l'altre es va fer primer ministre i l'altre es va fer ambaixador de la República de Sealand a França, i entre ells s'ho van repartir. El cas és que les Nacions Unides van demanar al Tribunal Internacional de Justícia que fes un dictamen per veure si aquella República de Sealand era un estat independent o no, perquè des del punt de vista de l'Assemblea General aquella estructura metàl·lica no es podia considerar com un territori, no es podia considerar com un element constitutiu d'un estat, que els elements constitutius de l'estat són el territori, la població i el govern. I el Tribunal Internacional de Justícia va dictaminar que efectivament allò no era un estat, però no perquè no tingués territori, aquella estructura metàl·lica la considerava com a territori, com si fos un port, és a dir, es considera territori, sinó perquè no tenia nacionals propis. Clar, el president era un guàrdia civil d'Alacant, el primer ministre era un senyor de nacionalitat francesa, etc. És a dir, tots els seus ciutadans tenien nacionalitats d'altres països. Per tant, allò no podia ser considerat un estat independent. Davant d'aquesta situació, ens plantegem què passa amb la nacionalitat catalana. Més enllà d'això, hi ha qüestions que afecten també a la nacionalitat catalana, com és la qüestió de les minories nacionals transfrontereres. Des del nostre punt de vista, quan parlem de la Catalunya històrica, els seus límits no coincideixen amb els actuals límits de la comunitat autònoma de Catalunya. I, per tant, si tots vam patir aquella mateixa història d'annexió, tots hauríem de tenir reconegut aquest mateix dret a l'autodeterminació, la qual cosa no vol dir que tots l'hàgim d'exercir de forma igual i en la mateixa direcció. Però el dret el tenim, no ens el pot negar ningú. Una altra de les qüestions que voldria posar sobre la taula amb els minuts que em queden és la que fa referència a la transmissió dels béns i deutes de l'estat espanyol. Evidentment, una Catalunya independent haurà d'assumir una part del deute de l'estat espanyol, però hem de saber que actualment a la comunitat autònoma de Catalunya els seus ciutadans estan assumint el 31% de tot el deute públic de l'estat espanyol. I en un cas de secessió ens haurem de repartir el deute públic de l'estat espanyol en funció del nostre pes demogràfic o en funció del nostre pes econòmic. Tot és qüestió d'acordar-ho. La Convenció de Viena del 83, malgrat no està en vigor, ni està firmada ni ratificada per l'estat espanyol, estableix aquests principis. Però més enllà d'això, voldria dir que no només ens hem de repartir
el deute des d'un punt de vista de la posició d'autora de l'estat espanyol, sinó també des d'un punt de vista de la posició creditora de l'estat espanyol respecte d'altres països. El deute que nosaltres hàgim d'assumir estarà condicionat al reconeixement internacional de Catalunya. Què vull dir amb això? Vol dir que anem a suposar que França, per posar un exemple, no reconegués la independència de Catalunya. Aleshores, França ens estaria dient que per ella, per les seves relacions amb Catalunya, Catalunya no deixa de ser una regió d'Espanya i, per tant, membre d'un estat membre de la Unió Europea. Simplement el que fa és no reconèixer la subjectivitat internacional i, en conseqüència, si França vol recuperar, vol que se li continuï pagant part del deute que l'estat espanyol té amb França, li ha de reclamar al govern central, no ens el pot reclamar a nosaltres. Què passa amb això? Que Catalunya té una gran capacitat d'assumir deute, repeteixo, ara mateix estem assumint el 31%, però no la tenim infinita. I el dia que esdevinguem un estat independent, com ho repartirem? Doncs en funció de l'ordre amb què els cònsols estrangers destinats a Barcelona vagin arribant al Palau de la Generalitat. És com anar a la peixateria, agafes el torn i quan ja s'ha venut el peix ja no n'hi ha més per vendre. Clar. I no només això, sinó que de la mateixa manera que hem d'assumir una part del deute de l'estat espanyol, hem d'assumir una part del deute que França té amb Espanya, és a dir, hem d'assumir una part de la posició creditícia d'Espanya respecte d'altres països. I ja, per acabar, faré un brevíssim resum d'una qüestió que també ens afecta des d'un punt de vista jurídic, que és la transmissió dels tractats internacionals, i amb això espero donar peu a les següents ponències. Què passa? Com estableix el dret internacional? Com s'ha de succeir els tractats internacionals? Doncs depèn. Segons el costum i segons la Convenció de Viena, recollida a la Convenció de Viena de 1969, els tractats internacionals es succeeixen depenent de la seva categoria. Hi ha 3 categories. Els tractats bilaterals són aquells que ha signat l'estat espanyol amb un tercer país, per exemple amb la Santa Seu. Evidentment, els tractats que no es poden succeir a Catalunya són els que no tenen vigència a Catalunya en aquests moments. Per exemple, un tractat entre Espanya i Portugal per la gestió dels recursos hídrics del Duero. Això no es pot transmetre a Catalunya perquè el Duero no passa per Catalunya. De moment, ja tot arribarà, no? Però de moment no va així. El que sí hem de succeir és hem d'acceptar són aquests tractats que sí que estan en vigor a Catalunya. El dret internacional estableix que el mecanisme de transmissió dels tractats bilaterals és una nota verbal. En aquell moment no hi havia, l'any 69 no hi havia WhatsApps, no hi havia e-mails, i per tant volia dir que és tan senzill com trucar per telèfon, escolti, aquí el Vaticano, por favor, mire, que se ponga, ¿no? El enemigo, ¿no? Que se ponga, ¿no? Ai, perdó, no vull dir... Que se ponga. Bueno, miri, doncs aquí vostès tenen un tractat, un concordat amb l'estat espanyol, volen que el continuem mantenint nosaltres, volen que continuem mantenint els seus drets en una Catalunya independent? Probablement, molt probablement, et diran que sí. Doncs això, automàticament ja queda transmès aquest tractat. I això és molt important, perquè una de les conseqüències jurídiques de la transmissió dels tractats bilaterals precisament és el reconeixement de la subjectivitat internacional de les dues parts. I finalment hi ha els tractats... Ja acabo. I finalment hi ha els tractats multilaterals que la cosa es complica, perquè no es permet fer mitjançant una successió, una notificació oral, sinó que s'ha de fer mitjançant una notificació escrita. I ves on trobarem un funcionari a la Generalitat que sàpiga escriure anglès o francès, no? I digui, miri, senyors de França, vostès tenen 14 tractats signats amb Espanya, doncs a partir d'ara els volem assumir nosaltres. I això entra en vigor a partir de que els membres d'aquests tractats reben la notificació. I per part meva veiem que el dret internacional és molt garantista dels drets de tots els estats i en el nostre sentit, des d'un punt de vista polític, hem de ser igualment garantistes si volem que ens vulguin reconèixer la independència. Moltes gràcies, senyor Albert Pons.